bona tarda, moltíssimes gràcies per ser aquí en aquest primer debat d'aquest Sant Miquel de les Lletres. Com bé sabeu, aquest debat que du per títol Lleida, cruïlla dels països catalans. I escolteu, fantàstic, no? Ens acompanya el Martí Domínguez, que està aquí a l'altra banda de la pantalla. Com deia l'Antoni, no? Doncs les infraestructures, diguem-ne, algunes ens fallen, però les humanes estan vives i crec que tenim el Martí, per tant és un plaer. Martí, molt bona tarda i moltíssimes gràcies per ser aquí, d'acord? Gràcies, disculpa. Tenim aquí a l'extrem el Martí, crec que el coneixeu també tots, escriptor, professor, tampoc entraré, els hi deia, no faré un currículum, crec que els ubiquem. I a la meva esquerra, a l'extrema esquerra, tenim la Carlota Gur, escriptora, també traductora, moltíssimes gràcies. A la meva esquerra també tenim la Susana Barquín. La Mercè Ibars no ens ha pogut venir perquè tenia un problema de salut, però nosaltres volíem que la franja, si m'ho permeteu així, fos present, i per això hem volgut molt que la Susana, que la podeu llegir a Segre i que és escriptora també, articulista, sigui aquí. No? I ens n'anem a l'altra banda, no? També fora, tenim aquí el Brendan Pons, que ens ve de les Illes, no? Articulista, periodista, escriptor, i que per tant, diguem-ne, volíem que aquesta taula fos això. Perquè hi ha una cosa, algú diu, per què som aquí? Home, som aquí per un nen de 6 anys, de fa 8 segles, que el van coronar a la Seu. El Jaumet, el rei, no? I que era rei d'Aragó, era comte d'Urgell, comte de Barcelona, però el paio es va espavilar, se'n va anar cap a València, cap a Mallorca, i al final som aquí, parlem una llengua comuna, tenim un cel comú, i segurament allò que es va crear en un moment, que era una confederació que ha donat resposta político-econòmica, social, a països de tot el món, doncs això no ho tenim, però sí que tenim una cosa que ve d'aleshores, d'aquest noi de 6 anys, d'aquest xiquet de 6 anys, que és una llengua i una cultura. No? Moltes persones li diran de molts noms, no entrarem en un debat nominal, que si països catalans, que si 3 països, una nació, és igual, no entrarem, però sí que és veritat que hi ha una primera cosa, no? Que som aquí, no? Gent que té accents i obres de maneres molt diferents, però que tenen una llengua comuna. No? Jo crec que hi ha un primer punt d'arrencada, no? És a dir, en un moment on, des de molts punts de vista, no d'ara, però des de fa temps, no? Diguem-ne, això que n'hem dit els països catalans, el que era la Confederació Catalana-Aragonesa, hi ha una cosa que és comuna, que també ens costa molt tirar endavant, que és la llengua i la cultura, i jo crec que hi ha un primer arrencament, que ja que tenim gent de totes les zones, si al final, i si vols Martí pots començar tu, si al final el que ens ha acabat unint o el que ens ha acabat quedant és aquestes obres que vosaltres feu, aquesta llengua, aquesta literatura, si al final els països catalans el que hem creat són uns països que són uns països literaris, que són uns països culturals, que són uns països de les vostres obres. Doncs bona tarda, moltes gràcies per convidar-me i disculpeu perquè, com ha comentat, les infraestructures són un reflex, efectivament, dels problemes que tenim de país i bé, ha estat impossible estar allí present, però sí que la pregunta és, evidentment, molt inquietant, no? Hi ha la mateixa pregunta que feu, no? Que sobre els propis escriptors tinga que recaure aquesta unitat, no? La unitat del que d'alguna manera és una unitat claríssima des del punt de vista científic, la unitat lingüística. Sí que crec que tenim una simpatia i una agermanaor, estem agermanats i que d'alguna manera el que passa tant a les Illes com passa al Principat ens interessa i repercuteix molt sobre nosaltres. És a dir, jo sempre he dit que Barcelona és la meva capital cultural, és a dir, jo escric i pense i estic al dia del que passa a Barcelona i del que passa al Principat i, evidentment, també amb les Illes i amb la Catalunya Nord i amb els territoris de llengua catalana i amb els seus escriptors. Ara bé, la pregunta és si pot ser aquest interès és recíproc, no? Si realment des de Barcelona hi ha aquesta percepció de països catalans i aquest interès cap a un poc el que podríem dir perifèries. Abans, en una entrevista del diari Segre, hem parlat d'aquestes perifèries, de com a Lleida també vos sentiu una mica perifèria i com això, aquest barcelonisme
aquest centralisme de Barcelona de vegades també pot ser anorreador i també pot tindre una sensació de que el país se va esmicolant, se va desintegrant. Sí que fem molts esforços i ho intentem estar presents, però també és cert que costa molt als escriptors valencians estar presents a Catalunya, costa molt també la distribució dels llibres, hem tingut grans problemes, a més, amb les distribuïdores de llibres, i tot això el que va fent és posant obstacles que ja no són sols ferroviaris, sinó són obstacles de tot tipus a una relació natural, una relació que puga articular ja no sols amb una via de tren, sinó també amb uns mitjans periodístics, editorials i conjunt cultural, puga articular una sensació realment de comunitat cultural i podríem dir, fins i tot, de comunitat política i amb futur de país. Sí, utilitzaves un concepte que està bé, no? Que potser igual han passat de països catalans a barris, no? Perquè aquí tothom podria anar per perifèries. No sé si Carlota, Susana, vosaltres mateixos, si us sentiu... Vinga, pues tu, no sé si tenim aigua entre el mig, no sé si és més barri Balears. Jo el primer que diré és que, me sentiu? Funciona això? Sí. El fet que el Martí Domínguez no pugui ser aquí... Disculpa, perdona. El fet que el Martí Domínguez no pugui ser aquí és una qüestió política, no és una qüestió tècnica o de pures infraestructures o de deficiències de no sé què. És dir, que Lleida i València no se puguin connectar amb normalitat, quan se poden connectar amb normalitat ciutats de Turquia amb ciutats d'Espanya, això és una anomalia en tota regla. No? I després, el tema de la cultura. Clar, fas cultura quan no pots fer política. Et dediques molt a la cultura quan no tens les eines per fer política i per fer economia. I nosaltres ens ha tocat això. Tenim la cultura. És imprescindible la cultura, però necessitam molt més. I el problema de vegades és que ens hem conformat només fent cultura. Quan hem fet política imitant els espanyols i els francesos quan se suposa que nosaltres no hem de ser això. Però aquesta idea de la cultura com a cosa central, jo crec que hauríem de ser capaços de combinar el fet de considerar-la això imprescindible, però el fet de sempre ser conscients de saber que no basta. Ser capaç de fer les dues coses, i sembla que no en sabem, no? I després la qüestió de la llengua. Jo crec que la qüestió de la llengua és el marcador identitari més claríssim, i a més plural, més inclusiu i més flexible que té la catalanitat. Vull dir, la catalanitat se l'intenta descriure de moltes maneres, qui viu i treballa a Catalunya, qui estima Catalunya, qui té uns determinats valors. En realitat no, en realitat allò que marca la catalanitat d'una manera claríssima i que a més és molt oberta perquè tothom qui vulgui en pot prendre part és qui se sent seu el català i qui es fa seu el català. Vol dir que només ha de tenir el català com a llengua? No, tu en pots tenir una, en pots tenir dues, en pots tenir tres, però des del moment que vius a Catalunya i sents que el català és teu i vols que sigui dels teus fills i vol que sigui més o menys hegemònic en el propi territori, això és la catalanitat. En aquest sentit, darrerament dic una frase que la vaig repetint molt sovint, per mi és molt més català, és molt més cultura catalana. Un fill de murcians explicant la xarneguitat en català o un musulmà de Ripoll explicant la seva experiència de l'islam en català que una biografia del Gaudí en francès o en castellà. Claríssim. És així. Clar, després hi ha la qüestió dels sentiments, la qüestió... és que el tema de les identitats és molt complicat. Jo crec que s'ha de dir que hi ha identitats compatibles i identitats incompatibles. Vull dir, tu pots ser comunista i feminista, no pots ser catòlic i protestant, no pots ser del Barça i del Madrid, pots ser del Barça i d'un equip de tercera divisió que no competeix amb el Barça. En aquest sentit, jo crec que hi ha, amb el tema de les identitats nacionals, pot haver-hi una certa compatibilitat entre ser català i ser espanyol, però és una compatibilitat que sempre requereix que una de les dues identitats se subalternitzi a l'altra, i sempre la que se subalternitza a l'altra és la dèbil, en aquest cas la catalana.
Tot això ho dic perquè, clar, moltes vegades jo la sensació que tinc és que quan tenim discussions polítiques, ideològiques sobre qüestions nacionals, identitàries, ens travessen els tabús i els traumes. No ens atrevim a dir les coses pel seu nom, criminalitzam determinats conceptes, ens espanta, no, nosaltres no som nacionalistes. Vull dir, a Catalunya s'ha intentat fer un procés d'independència que no era nacionalista. Vull dir, recordeu qui ha estat el gran criminalitzador del concepte nacionalista a l'Espanya del segle XXI, José María Aznar. O sigui, tu, catalanista independentista, compres el diccionari d'un dels teus grans enemics. On pretens anar amb això, no? I ja perquè parlin altres, a mi m'agrada això, llei de cruïlla dels països catalans. Jo crec que els països catalans, des del moment que volem que siguin una realitat descentralitzada, plural, diguem-ne federal, que no va limitar en res el centralisme depredador d'Espanya i de França, jo crec que totes les ciutats i tots els pobles han de ser cruïlla dels països catalans. Vull dir, els països catalans cadascú els construeix des de casa seva, des del seu propi país. I això és una cosa que de vegades queda molt desequilibrat amb el fet que hi ha el monstre Barcelona, que Barcelona per mi, i evidentment sense Barcelona ja no existiríem, el dia que perdem Barcelona jo crec que ho perdrem tot, però Barcelona també ens necessita a nosaltres. És a dir, Barcelona sense tots els lleidatans, sense tots els mallorquins que hi han anat, que l'han contada, que hi han treballat, seria molt més pobra, molt més unívoca, molt més uniforme del que és ara, no? I en aquest sentit a mi una cosa que m'irrita profundament i que crec que és un tret al peu quotidià són aquests diaris, diguem-ne, o aquests mitjans de comunicació, se suposa que amb mirada nacional autocentrada que hi ha a Barcelona, se suposa que més o menys catalanistes, que consideren molt més propi l'obra d'un autor barceloní en castellà o estranger, però sobretot en castellà, que no l'obra d'un mallorquí o d'un lleidatà o d'un valencià. Dius, ostres, això, vull dir, quina visió de país amaga això, no? I bé, a partir d'aquí, si vol, ja continuem. Anava a dir, el tema Cruïlla, si hi ha una terra i per això, que és Susana, sou vosaltres els de la Franja, que sou frontissa, que abans ho deia, no? Al final, abans durant segles hem traspassat, ens hem comunicat, i sobretot a nivell cultural, i hi ha moltes proves, però que en aquests darrers anys, no sé, ens ho explicaràs més tu, però la llengua, no? Hem vist que potser abans el que era més normal, fins i tot les relacions socials, no? Diria, en aquest sentit s'ha anat, no sé si difuminant, no? Que la Franja és, no sé, una gran frontissa de cap a un costat o cap a un altre, no? Bé, jo us estava escoltant i volia dir diferents coses, no? Se m'ocorrien diferents coses i molt més, segurament, bona tarda a tots, segurament no tan constructes com esteu dient. Veureu, la Franja normalment no hi és, per tant, avui si hi som, doncs jo aquí si soc contenta, perquè el normal és que no hi sigui, quan es parla del català, es parla de Catalunya, del País Valencià, de les illes, algú que és molt romàntic parla de la Catalunya Nord, perquè són pobrets, com que no sé si fossin una mica més rics, no sé si serien tan simpàtics, però és romàntic, però la Franja normalment no hi és, no passa res, nosaltres seguim. Tampoc no sabem ben bé el que parlem, perquè segons com el que parlem es diu d'una manera, segons com bufa el vent es diu d'una altra. Ara últimament, en els últims anys, la gent ha tornat a dir parle com a nosaltres. Parle com a nosaltres era la manera de dir a la llengua abans quan no tenia nom. I ara que en té tants, hem tornat a recuperar l'expressió d'aquest parle com a nosaltres. I aquest parle com a nosaltres, perdoneu, jo parlo de Fraga, parlo com a ells, no? Quan soc a Fraga, però quan soc fora tendeixo a parlar amb estàndard. I alguna vegada, recordo una vegada a Tortosa que un em va dir és que renegues del teu dialecte i tal, dic no, és molt més dur, és molt més humil, és que
Quan vaig arribar a Barcelona em feia vergonya parlar de poble. Llavors, els que ens feia vergonya parlar de poble, alguns van passar al castellà i altres, com jo, van intentar imitar el que parlaven a Barcelona, els que parlaven els profes de català. Jo vaig aprendre a llegir amb la meva llengua a Barcelona. Parèntesi, que sembla l'abuelo Cebolleta. Allò aquest parle com a nosaltres és el que sovint diuen Ramon Sistac, no? Quan et parlem a tu, que ets nascut a fora o que normalment o habitualment no parles en català, jo et parlo en català perquè vull que siguis un dels meus. És aquest sentit de no et parlo en català per excloure't, sinó et parlo en català per incorporar-te al meu grup. I això trau... Jo recordo una vegada a la Costa Brava, estàvem allà amb un xiringuito i tal, hi havia tot de gent, clar, a l'hora de sopar, imagineu-vos a la Costa Brava, la de llengües que es parlen a l'estiu, al mes d'agost, i vam seure a taula, jo estava amb dues persones que eren de fora, i el cambrer, jo li vaig parlar en català, i ell es va sentir com que jo era de casa. D'alguna manera aquest sentiment tribal de llengua encara hi és. I podem fer d'això un constructe polític, no sé si ens correspon o no, sí que ens correspon, penso, sí que ens correspon mantenir la llengua, fer-la més sexy cada dia, perquè vinguin cada cop més gent a casa nostra a parlar com nosaltres, o com nosaltres que parlem. I per últim allò, coses molt desordenades, també se m'ocorria que la cultura que comentaves, Francesc, si els països catalans són països literaris, hi ha un constructe polític o no hi és. Jo crec que la cultura és política, no és política de gestió, no és política d'aprovar lleis o d'executar-les o d'aprovar un pressupost, etc., però sí és política en el sentit de construir el relat que ens explica. I aquest és un paper molt important, perquè ens ha d'explicar. Igual tenim el repte de com ens expliquem. Jo quan agafo la directa parlo molt. Vull dir que puc aturar aquí o podem seguir, però quasi que m'aturo aquí. Ens aturem a Lleida. A Lleida. Lleida, sí, que Lleida per mi no ha estat mai, Barcelona no ha estat mai la capital, sempre ha estat Lleida, perquè era allà on venies a comprar el vestit del diumenge, on venies al metge, etc. Anava a dir, deixem-li a la Carlota que ja no sé si dir-te si vens de Barcelona, vas a Barcelona a marxar, a tornar, vull dir que també tens una mirada en aquest sentit, segurament polièdrica, no? Sí, tinc una vida privada molt de països catalans, jo. Diguéssim que soc de Barcelona, em sap greu, perdoneu-me, quasi. Visc a mitja Barcelona, mitja l'Empordà, vaig tenir el meu marit era de Balaguer i la meva parella d'ara és de Balears, vull dir que clarament ho toquem tot. Em falten valencians i de Tarragona, però vaja. D'això que deies dels barris, de si som un barri, jo noto molt, sent de Barcelona, i em sap greu, que hi ha una mirada colonitzadora. Catalunya, la resta de territoris que no són Catalunya, són com les colònies. Estan allà, els hi tenim una mena de carinyo, però hi ha quasi com un desinterès, no hi ha un amor recíproc. Jo crec que d'alguna manera els catalans també hi ha molt poc moviment. Al final, quan tu sents que un país és teu, el visites, vull dir, els catalans anem per Catalunya, vas a Montserrat un dia, vas a la Costa Brava, no anem a València, no anem a Balears. Bueno, a Balears ja no hi podem anar perquè ja està tot tancat, hi ha tants guiris que no hi cabem, però al final no hi ha una vivència real del territori. Amb això de la colònia també es nota especialment després amb
amb l'omnipresència de Barcelona, no? El centralisme ja del que són la variant dialectal barcelonina que és omnipresent. No? A la gent de Barcelona li costa molt sentir altres accents. Ai, no? Sempre fent la cunyeta, ets de Lleida, que fa ràbia, no? Sempre fent la cunyeta, fent el que és que ara no ho entenc, no? Aquesta mena de folclorització de la variant dialectal que no és la variant dialectal central. Amb el problema afegit que, clar, resulta que se suposa que els de Barcelona, no? Volen ser els que manen, però és on menys català es parla i és on es parla un català més podrit. Vull dir que d'alguna manera tenim el cor de la catalanitat absolutament podrit, no? Perquè la degeneració de la llengua a la capital és bastant tremenda. No? D'això dels països catalans literaris, no? Jo no crec que... passa també per aquest centralisme de Barcelona. Al final, quan llegim autors d'altres, no? Que no són de Catalunya, els llegim quan publiquen a les editorials catalanes. No? Quantes editorials, no? Quants llibres hem llegit d'editorials valencianes, d'editorials mallorquines? No, si no són les catalanes és que no són les importants. No? I aquesta mena, no? Jo crec que falten canals de comunicació entre les cultures, especialment en València. No? Tinc la percepció que València està cada cop més allunyat, potser també perquè lingüísticament la part sud està més allunyada també del català, però diguéssim que per mi no hi ha un paisatge literari unificat. Hi ha un paisatge literari que està centralitzat a través de Barcelona i a través del qual es canalitzen les altres coses, però no hi ha un mercat unitari, crec. Molt interessant i us ho llanço, no? Perquè dona la sensació que també hi ha un canvi climàtic literari que no ens coneixem perquè no ens llegim. I fins i tot diria que, no ho sé, jo ho llanço aquí, no sé si hi ha fins i tot un cànon comú. És a dir, ho heu dit tots, no? Ho estaves dient tu, Carlota, no? És a dir, al final sembla que hi ha autors que perquè es publiquen a segons quines editorials o a segons quins indrets geogràfics no són importants i passen per aquí, no? I aleshores, per tant, al final no tenim com una mena de cel literari comú. Anava a dir, Martí, no sé què en penses d'això, si no ens coneixem perquè no ens llegim els valencians amb els barcelonins, amb els lleidatans, amb els mallorquins? Bé, sí que estic molt d'acord en tot el que heu contat fins ara. Realment ja ho havia indicat, no? Aquest centralisme de Barcelona, i tenim la sort de tindre Barcelona també, podria no ser, no? Vull dir, podríem ser un país encara més desestructurat i sense tindre una capital tan potent i tan poderosa en tants aspectes. Però sí que és cert que ara Carlota imitava un poc l'accent de Lleida, però als valencians es passa el mateix, no? Quan pugem a Barcelona, el valencianet i tot això produeix. I a mi me resulta divertit, però sí que és cert que nosaltres de vegades sempre tenim una sensació d'examen, no? Quan tenim que participar en fòrums acadèmics o fòrums més intel·lectualment potents, que som un poc així com més de perifèria o de segona. I això també pot haver produït aquest conflicte i aquesta sensació de cada vegada de galleguització de l'idioma. A mi el que realment em preocupa en aquests moments és com algunes editorials el que estan fent és buscar un català que ja no és el català occidental, sinó directament un català valencià, diguem-ho, folcloritzant, que d'alguna forma dona entrada a molts localismes, a un llenguatge molt del cap i casal, és a dir, com si el valencià fora allò que es parla només a València, i que també això es veu particularment també en la literatura infantil, no? Com se fan els contes, com se publica millor. El mateix Harry Potter pot ser una versió de català oriental i després fas una versió exclusivament de valencià, no? Per al poble valencià, i després n'hi haurà una altra d'occidental. O sigui, cada vegada més, i fins i tot de vegades també trobes en els mateixos bancs que te posen l'opció de triar entre català i valencià, no? En el moment de treure diners del caixer. I això fa que aquesta galleguització de l'idioma, aquesta separació que també se m'ha resultat particularment curiosa entre el gallec i el portuguès, se puga produir entre el català i el valencià. Hi ha una tendència que ja ara s'ha produït una sensació
d'increment, no? de forçar la màquina en aquest sentit, amb l'arribada del Partit Popular i amb el govern amb Vox. Vox ara ja ha eixit del govern, com sabeu, però segueix estant molt present i depenen, per suposat, de Vox per a tots els actes, per totes les accions de govern del Partit Popular. Hi ha aquesta sensació de que hi ha una tendència a allunyar-se el màxim possible del català estàndard, i al mateix temps aquesta onada no és exclusivament d'ara, sinó que ja abans amb el govern del PSOE i que governava, com sabeu, amb Compromís, ja era perceptible. I això és el que resulta decebedor, no? Resulta decebedor que fins i tot quan arriben les progressistes hi ha una certa por a aquesta unitat cultural, a aquesta unitat lingüística, a estar presents en els òrgans de govern culturals, a estar present en l'Institució de les Lletres Catalanes, a estar present en una televisió comuna, a intercanviar les televisions, a intercanviar també les pròpies traduccions i tot allò el que produeix és que l'escriptor viu cada vegada més en una sensació d'exili interior. No? Nosaltres escrivim així, seguim en aquesta lluita d'intentar fer la nostra obra, però tenim pocs ecos exteriors, no? Tenim poc contacte. És com si estiguem en una torre d'ivori, però no és una torre d'ivori buscada, sinó un poc forçada per la pròpia contextura social i que produeix aquesta, de vegades, melancolia, i que ja vos dic que no és exclusivament dels valencians, sinó que cada vegada més tinc amics i escriptors catalans que també la perceben en el seu propi país. Molt interessant això, perquè em feia pensar que no sé si la fractura lingüística o l'intent de fractura lingüística acaba desembarcant en una fractura literària. I perdona, m'ha vingut al cap que a vegades se us ha acusat als escriptors balears de sempre parlar de Mallorca, com si fos, no? És a dir, és el que està dient el Martí, no? Que al final aquest autoexili, com els de Mallorca, narrativament ja parlo, ja no lingüísticament, només poden parlar de Mallorca. Exacte, més que acusar-nos de només parlar de Mallorca, la sensació moltes vegades és que els mallorquins només interessam si parlam de Mallorca. Saps? Com si només tinguéssim dret a parlar de Mallorca. Un escriptor de Barcelona o de Nova York pot parlar del que vulgui. Això, per exemple, tenim el cas del Baltasar Porcel. El Baltasar Porcel va fer novel·les magnífiques sobre Barcelona, brutíssimes, ciniquíssimes, mostrant tota la violència i tota la misèria del món polític i social de la Barcelona dels 90 i no interessaven a ningú. Quan tornava a Mallorca i escrivia sobre pirates i contrabandistes, això és meravellós, el mite d'Andratx. Bé, no. Jo abans de continuar voldria dir una cosa, que és que sempre que feim un debat d'aquests, voldria deixar clar al marc general que és que el que és extraordinari no és que estiguem tan malament. El que és extraordinari és que encara siguem tants i encara hi siguem. Vull dir, perquè això moltes vegades ho oblidam. Tenim una mirada com a molt catastrofista, molt autopunitiva, pobrets que malament estan. Perdona, som els únics que quedam. Vull dir, i som els únics que quedam tan a prop de la normalitat com els que ens han intentat exterminar durant 3 segles. Vull dir, es publica la novel·la del Dan Brown o de qualsevol autor bestseller mundial i es publica en 40 idiomes o 45 i tots tenen un estat excepte el català, que també publica el Dan Brown i que surt més o menys quan surt la versió alemanya, francesa, italiana, anglesa. Això és importantíssim tenir-ho en compte perquè si no moltes vegades sembla ai, sempre es queixen, ai, sempre ploren. No, jo no ploro, jo estic emprenyat en tu. Estic emprenyat en tu perquè no em deixes viure en normalitat i en plenitud, bàsicament. Després, en aquest sentit, la Carlota ha utilitzat el terme colònies. Jo no l'utilitzaria per parlar de colònies entre la relació entre Catalunya i les Illes Balears perquè denota que hi ha hagut un abús de poder. La paraula que m'agrada utilitzar és orientalisme. Hi ha com un orientalisme en la mirada dels catalans cap a Mallorca. És aquella mescla d'exotisme curiós, condescendència per donar vides i desinterès i desconsideració totals. Però colònia no, perquè nosaltres som colònia. Nosaltres el que ens està destruint són l'estat espanyol i les dinàmiques globals més depredadores. Això és el que ens està fent desaparèixer.
En aquest sentit, s'ha parlat de fer atractiva la llengua. Clar, jo crec que està bé fer atractiva la llengua, jo crec que sempre dic nosaltres com a catalanoparlants hauríem de viure i actuar i relacionar-nos amb els altres amb autoestima i normalitat. Vull dir, autoestima i normalitat, però l'autoestima i la normalitat dels individus no basten per salvar un idioma i ja que tenim poder hem d'exercir el poder. I exercir el poder vol dir no fer atractiva la llengua, fer-la necessària, fer-la imprescindible. I durant molt de temps, per evitar conflictes, per no molestar, perquè ens hem desavesat de tenir poder, perquè durant 300 anys ens han dit que no podien tenir poder, jo crec que no l'hem volgut exercir, no? I això és un perill, perquè el poder sempre és allà, no deixa buits el poder. El poder o l'utilitzes tu a favor teu o l'utilitza l'altre a favor seu. No hi ha més. I utilitzar-lo a l'altre a favor seu vol dir normalment que l'utilitza a favor seu i en contra teu, no? En aquest sentit, això, que més hem dit? Ah, sí, els països catalans. Bé, els països catalans, en realitat, sempre estan en construcció, sempre han estat en construcció. Jo no crec que ara estiguem millor o pitjor. No sé si heu llegit la magnífica biografia de Josep Pla que ha publicat el professor Xavier Pla de la Universitat de Girona. Bé, és una obra mestra del gènere biogràfic. El Josep Pla és un dels grandíssims escriptors, no catalans del segle XX, sinó un dels millors escriptors del segle XX, sense adscripció nacional. I una de les obsessions del Josep Pla, quan Franco ha guanyat la guerra, s'ha instaurat una dictadura que ja s'endevina que durarà molt de temps i ell comença a tenir relació amb l'editor Josep Maria Cruzet, és construir països catalans. Vull dir, va veure el Cruzet l'any 43 o 4, això és una anècdota que ara que se suposa que estem en crisi nacional, a mi m'agrada repetir-la cada tant, i el Pla li comença a explicar coses. I hem de fer, i heu de contactar amb aquest escriptor de Mallorca, i amb aquest escriptor del País Valencià, i heu de publicar això, i heu de recuperar aquesta tal. I el Cruzet li diu, però senyor Pla, què m'està dient? Però si estem a les catacumbes, tothom ho diu, estem a les catacumbes. I en Pla se'l queda mirat i diu, estem a les catacumbes? Doncs si estem a les catacumbes n'hem de sortir immediatament. No? Vull dir, és així. I aquesta idea de sortir a les catacumbes vol dir tu vas fent feina per aconseguir allò que vols aconseguir. En aquest sentit, tu deies cànon. Jo crec que el cànon sí que el tenim bastant compartit. Vull dir, jo crec que sí que els poetes de Catalunya en general saben que el Blai Bonet és un magnífic poeta i tenen en compte el Bartomeu Fiol o el Miquel Bauçà i han llegit algunes coses del Costa i Llobera. La cosa és si el mercat d'ara funciona d'una manera fluida, ho dit molt bé, no? Si no surt una Carlota ho ha dit molt bé en aquest sentit. Si publiques un americà a un editorial de Lleida, sembla que és molt més insignificant o molt més prescindible que si surt edicions 62. Però què és això? Quan a més moltíssimes vegades els traductors d'un i altre són els mateixos, no? Com s'explica? Són aquestes inèrcies, aquestes dinàmiques que no les trencam, en part perquè no en sabem, en part perquè no ens hi atrevim i en part perquè vivim en un món tan desordenat i tan caòtic que si tu tens les dinàmiques a favor, diguem, com passa amb els grans estats i les grans llengües, i no passa res, això són petits entrebancs que no afecten, no? Però si tu ets una llengua petita, empetitida, minoritzada, que tot és un problema i que més que tot problematitzen tot, aleshores tot, de qualsevol granet de sorra se'n fa una muntanya, perquè aquesta és una altra. Nosaltres quan parlam de catalanitat, tot és conflictiu, tot és un problema, no? L'espanyolitat i la francesitat es poden permetre les mil i una barrabassades, però no passa res perquè ja ho sabem que funcionen així. Nosaltres, una enxaneta cau d'un castell i ja immediatament la cultura catalana és criminalitzada. I jo he arribat a tenir la sensació que moltes vegades la catalanitat ara ja pareix que estem en aquell punt en què és un error o una malaltia que per ser corregit o curat necessita una dosi més o menys parcial o més o menys completa d'espanyolitat. Saps? La catalanitat, diguem-ne, desacomplexada, pura, entre cometes, o no subalterna en res, és intolerable. És insuportable, no pot ser, és contra natura, i evidentment és contra natura, o sembla contra natura perquè són molt d'anys de violències polítiques, militars, econòmiques, simbòliques i íntimes individuals, que això moltes vegades s'oblida, però quantíssims de catalanoparlants en el seu dia a dia han rebut violències més o menys explícites pel fet de ser catalanoparlant. Però bé, tot això dit amb animositat i esperit de combat, vull dir, no...
No ens hem de deprimir, està molt bé. No, Per ser quiets. No, ho lligo una mica també com la Ioli, perquè hi ha moltes coses, no? I agafo també una mica el que tu deies abans, Susana, diu els de la Franja som allà, no? Però aquesta idea també, el que tu deies, som allà, no? Però al final és com allò, no? És a dir, Catalunya sembla, el món gira però no avança, no? I aleshores som allà, a vegades sempre, estic d'acord amb tu, no? A vegades sempre que estiguem remenant els mateixos debats, però no sembla saber que trobem algun tipus de solució, perquè fixeu-vos que tots esteu dient coses com que si publiquem en una editorial d'aquí, que si aquest autor és conegut, que si aquest autor no és conegut, el nostre propi sistema, no sé si està pròpiament hackejat per nosaltres mateixos, i aquí hi ha un tema, no? De dir que, no sé, què hauríem de fer perquè els escriptors, els autors, deixeu-me ser tòpic, es coneguessin més, es coneguessin menys la seva obra. Abans citava el cas, no? És a dir, com la narrativa, la pròpia narrativa geogràfica està condicionant o condiciona en certa manera el que deies tu mateix del Baltasar Porcel. Crec que autors lleidatans també podrien dir absolutament el mateix. Llavors, preguntem-nos-ho, no? No sé què en penses d'això, Susana. Bé, jo crec que estem molt bé. Estic d'acord amb els companys, estem en una molt bona situació. A Barcelona es parlen 200 llengües. La primera no és el català, però és entre les primeres. Si parlem de Lleida Cruïlla o Lleida, no? Simplement Lleida, que és una ciutat que ha estat escombrada cada 200 anys aproximadament i s'ha hagut de reconstruir una altra vegada. De l'oportunitat, Barcelona jo no la veig com a centralitzadora ni com a descolonitzadora. Jo veig que Barcelona simplement fa el seu camí, Barcelona fa el seu camí, ha de competir amb altres ciutats d'una mida més gran. Barcelona és una ciutat mitjaneta i té la mirada posada al món per competir amb grans esdeveniments culturals que siguin benvinguts, i Lleida té el repte, i segurament altres ciutats també, o València podríem parlar que també té el repte, de veure quina és la singularitat de València o què és el que pot aportar Lleida, què és el que pot aportar València en aquesta construcció de futur. Barcelona no deixarà de mirar el seu camí. Això crec que és demanar una cosa que no hi ha de ser. Volia comentar una cosa. Parlàvem abans de la llengua, la identitat, etc. No ho sé, en algun moment potser se m'escapa, però jo crec que sí, que la llengua és identitat. Una part, no s'esgota, no s'exhaureix la identitat amb la llengua, ni en d'altres, no? Però sí que és identitari entre la gent que parlem la mateixa llengua i parlem la mateixa llengua. Ho dic perquè a vegades s'ha de repetir, i això qui més clau té és aquell que va en contra de la llengua, no? Aquell que la vol esmicolar. Tornem als cànons. Jo crec que sí que els tenim, els cànons. Potser faltaria acabar-los de difondre així en paquetet perquè també estiguessin més ben coneguts per part de com més gent millor. I segurament aquest tipus de trobades a vegades tampoc no cal demanar que hi hagin institucions més enllà de les que ja hi estem treballant, com ara vosaltres. Aquest tipus de trobades són un gran punt per trobar-nos amb persones de diferents indrets. I bé, no sé si he contestat el que m'ha donat la gana o... No, només una frase. Barcelona mira el seu camí, pot mirar-lo, l'ha de mirar, però ha de decidir si fa el seu camí sent fidel a qui és i a qui ha estat, i per tant arrossegant tot el país amb ella, o renunciant-hi, que jo crec que és el que està fent. Barcelona jo crec que si vol fer-ho bé, haurà de fer-ho comptant amb tota la resta, perquè si no serà una metròpoli més. Efectivament. Si vol ser singular, haurà d'arrossegar tota la cultura que té al darrere.
Anava a dir, per això jo crec que des de la Fundació Horitzons es fa això, com altres, vull dir que és intentar portar també els països catalans aquí. En tot cas, la Carlota, que com ens ha deixat clar que és de múltiples nacionalitats dels països catalans, doncs... No, ara sí. D'això de que no ens atrevem a exercir el poder, no? I que d'alguna manera és una cosa que hem de fer. I això és un problema que tenim com a país. En el fons actuem des de molts segles de maltractament. El maltractament que porta a evitar el conflicte, no? I el que fem constantment és evitar el conflicte. Fa poc llegia un estudi sobre tot de converses que havien sigut gravades i llavors uns lingüistes les havien analitzat i llavors concloïen que el català, quan dialoguem normalment, sempre hi ha una evitació del conflicte, un voler estar d'acord amb l'altre, fins i tot quan vols expressar el punt de vista contrari, diguéssim que la llengua catalana semblava que estava especialment domesticada per plegar-se a l'altre, no? Que tenim una manera de fer, que és això, que és la nostra herència després d'uns quants segles de maltractament. I això, igual que els individus van al psicòleg, doncs com a país hauríem d'anar al sociòleg, no? Perquè d'alguna manera hauríem de tractar aquesta aversió al conflicte que després es tradueix en això, en la impossibilitat d'exercir el poder perquè sentim que, ostres, no estem abusant dels altres i això no es fa quan els altres no ho pensen, o en el tema de canviar de llengua o no canviar de llengua, no? Al final és el mateix, no? D'alguna manera ens hem de sentir més segurs. I com es fa això com a país? No ho sé, no? I després, sobre això que deia el Pere Antoni de que dels mallorquins s'espera que escriguin sobre Mallorca o volen que s'escrigui sobre Mallorca, això en el fons ve perquè necessitem un món simplificat i qualsevol món que hi hagi un encasellament ens ajuda. A un mallorquí li pregunten per què escriu sempre sobre Mallorca. A un autor de Barcelona ningú li pregunta mai per què escriu sobre Barcelona, no? Per què als de Mallorca els hem de preguntar i als catalans no els hi preguntem? Per què estàs escrivint sempre sobre Catalunya? Perquè al final els catalans escrivim sobre Catalunya, no? I situem les nostres novel·les a Catalunya, no? Això és el mateix que quan escrius una novel·la que passa al camp i et diuen per què escrius novel·la rural? A un que escriu una novel·la ambientada a la ciutat ningú li pregunta per què fas novel·la urbana, no? És només la gatificació, ficar les coses en un gueto, donar-li una etiqueta perquè deixi de participar de la gran literatura. No, si els de Mallorca fan coses de Mallorca. I no deixa de ser aquesta mena de prejudicis que tenim i que ens ajuden, no ens ajuden, però fan veure que ens ajuden a entendre el món, o a tenir-nos cada un en una casella, perquè això ens permet entendre-ho d'una manera més directa i més absurda. Va dir algunes coses que heu comentat que jo crec que estan bé, no? És a dir, tenim escriptors, no? Està bé, tenim un cànon, tenim moltes obres, jo crec que estem d'acord. Aquí hi ha diverses preguntes. Tenim molts escriptors i tenim pocs lectors? Tenim molts escriptors, no només tenim pocs lectors, sinó que, deixeu-m'ho dir així, tenim una xarxa, no sé com dir-ne, de distribució, de difusió, començant des de l'escola fins a la universitat. Aquí podríem parlar de moltíssimes coses. Per tant, diguem-ne, clar, tots, us ho diré d'una altra manera, que al final Àngel Guimerà no sigui el nom d'un carrer. És a dir, digues. No, dic que al final que Àngel Guimerà no sigui el nom d'un carrer. És a dir, clar. No, jo aquí també voldria dir una cosa que crec que és bàsic i que moltes vegades obviem. De vegades ens diagnostiquem a nosaltres mateixos com si fóssim un país normal. No som un país normal. Vull dir, a nosaltres ens falten lectors, però ens falten lectors per diferents raons, de les quals falten lectors a la literatura castellana o literatura francesa, que és que nosaltres competim amb la literatura castellana. Vull dir, la literatura catalana ha de compartir el seu mercat amb uns escriptors i una literatura poderosíssima que ho té tot a favor. Vull dir, aquest rotllo, la cultura catalana està subvencionada. La cultura castellana està infinitament més subvencionada que la catalana. Des de sempre. I té tots els altaveus mediàtics a favor que l'hegemonitzen i que li donen canxa. Vull dir, això hi ha estadístiques. Els lectors catalans llegeixen el 50% de llibres en català i el 50% de llibres en castellà. Els lectors en castellà bàsicament llegeixen tots els llibres en castellà. Jo crec que la literatura catalana i la cultura catalana en general milloraria molt, seria molt més sana, seria molt més robusta si tinguéssim 50.000 lectors més. 50.000 lectors més vull dir 50.000 persones que cada any compressin 6 llibres. 8 llibres, no d'aquests que en compren un cada setmana. 8 llibres, això tot estaria molt més sanejat.
Això ja és molt difícil d'aconseguir-ho perquè hi ha hagut un canvi civilitzatori, diguem-ne, de consum cultural, impacte, revolució digital, molts estímuls, moltíssimes coses per fer, però també una de les raons bàsiques que expliquen que no tinguem aquests 50.000 lectors que necessitam és que competim amb la literatura castellana. Vull dir, és així. Els mitjans de comunicació públics en català entrevisten més o menys amb el mateix percentatge, autors en català i autors en castellà. Els mitjans de comunicació públics espanyols a Madrid, d'autors en català no n'entrevisten ni un. O sigui, és un desavantatge permanent, estructural, alimentat i que té influències en la realitat. I no podem fer veure que no. Sobre això hi ha una cosa que jo crec que és superinteressant, no? Moltes vegades s'ha parlat del mercat dels països catalans com el gran mercat de la llengua, de la literatura catalana, i aleshores, diguem-ne, aquest gran hipermercat, moltes vegades ens acabem convertint en supermercat català, valencià, etc., perquè aquests 50.000 que tu apel·les, si ens ho mirem dins del marc del que és els països catalans, i jo crec que aquí també el Martí ens pot dir alguna cosa, no són 50.000 que podríem tenir cada any, podrien ser 100.000, per dir-ho d'alguna manera, no? Doncs només una cosa, jo per una raó de feina vaig haver de llegir fa 10 anys o 15 les memòries de l'Alfonso Guerra, no? 2 volumots de 500 pàgines, bueno, no m'ho varen pagar suficientment bé, però ho vaig haver de llegir, no? Quina és la cosa de la qual l'Alfonso Guerra estava més orgullós de tota la seva trajectòria política? D'haver-se posat d'acord amb l'Abril Martorell per des del principi de l'Espanya democràtica tallar tots els vincles entre el País Valencià i Catalunya. I tota qualsevol idea del països catalans. El gran socialista obrer que representava no sé què, el seu gran orgull era haver desmantellat qualsevol possibilitat que hi hagués uns països catalans articulats. A partir d'aquí... Martí, el corredor mediterrani literari. Sí, a més que està molt explícit amb la meva absència. Sí, a més, tu fixa't, això que deia per Antoni Pons parlant de Pla. Pla, quan li van proposar que... Bueno, això va ser el seu propi editor, Vergés, però en definitiva va acceptar que fos un autor valencià qui feia el pròleg a les obres completes i era un autor que certament ja en aquell moment començava a tenir la seva veu pròpia i havia ja enlluernat amb alguns llibres, però que ara no era el que ara tots saben què és, no? I com sabeu que va ser Joan Fuster. Pla se va presentar un dia, que a més que plovia a bots i barrals allà a Sueca, no se coneixien de res, va baixar en el port d'Alacant, va agafar un taxi, va dir, porta'm a Sueca, i se va presentar un bon dia i va encomanar-li, va voler conèixer a Fuster i arran d'això va crear-se aquesta realitat que és autènticament de països catalans, no? Aquesta amistat que a més ara s'ha parlat molt durant aquests últims mesos, però que certament tant de bo hi hagueren més amistats i més relacions tan fructíferes, perquè jo crec que tots dos ho guanyaren molt amb la seva amistat. Pot ser més Fuster amb la de Pla que Pla amb la de Fuster, però tot i això també Pla va guanyar molt amb l'amistat de Fuster i amb la manera que va autoritzar en tants sentits l'obra de Pla, Joan Fuster. I sí que aquesta necessitat d'articular els països catalans des del punt de vista literari, jo trobo que, per exemple, jo faig clubs de lectura i tots vosaltres que esteu ahí, companys escriptors i escriptores, feu els clubs de lectura i faig clubs de lectura a indrets de Barcelona o indrets de la Catalunya, aquesta Catalunya rural que dieu, i quan el faig en la València rural, el País Valencià rural, els lectors que tinc són, si fas o no fas, els mateixos. No trobo una gran diferència d'entusiasme entre els lectors, entre uns i uns altres, i de col·lectius. És a dir, n'hi ha públic lector al País Valencià i un públic molt entusiasta i molt fidel i que fins i tot de vegades vas a mateixos ports de Morella, no? Els ports nostres, la Tinença Benifassà, a un poblet d'allà a fer punyetes i te tens un col·lectiu de lectors interessant i que està desitjant conèixer-te i desitjant parlar amb tu. Aleshores, crec que des de Catalunya es percep el País Valencià com un territori quasi perdut i és molt injust en aquest sentit.
Fixeu-vos que fem les activitats de la plaça del Llibre, és una plaça del Llibre, ho fa la Fundació Full, connecta molt bé amb autors catalans, els fa vindre als autors catalans, fan moltes presentacions, la plaça del Llibre podria ser un poc la vila del llibre de l'Escala, no? Però a tot al llarg del País Valencià té una gran quantitat de visitants i també al mateix temps mou molt la literatura catalana pel País Valencià. I tanmateix costa molt que els propis editors catalans vinguin a participar a la plaça del Llibre. És a dir, sí que hi són presents els seus llibres dels distints grups, però a ells encara tenen la retina, no? Podríem d'alguna manera la imatge de que això no paga la pena. I també és cert que ha hagut un anticatalanisme que els ha fet por, ha hagut una renúncia en molts aspectes, però que la llengua està viva i per això la embranzida de Vox ha estat tan forta contra el valencià i tot el que significa, perquè realment existeix i realment no és una cosa imposada i realment és un públic entusiasta i que té ganes de crear un país on la cultura i la cultura real del territori estiga ben present, és una realitat i no és una invenció, no? Aleshores, posem un punt d'optimisme també, no? Que crec que és important. Encara hi som i com hem comentat, no tenim un país propi. I malgrat tot tenim tantes editorials noves, fins i tot valencianes, premis valencians, editorials potents que encara mantenen un col·lectiu d'escriptors propis valencians i que tant costa de ser visibilitzats ahir a Catalunya. I bé, jo el que vos animaria és, evidentment, no sé si podríeu agafar el tren de Lleida a València, però tot i això sí que vos animaria a intentar visitar el País Valencià i conèixer un poc la seva realitat. Sobre això, anava a dir diverses coses. Hi ha una pregunta en aquest sentit. De la mateixa manera que el Barça té una masia, no sé si creieu, i per exemple tu, Carlota, que també fas molts clubs de lectura, no sé si els clubs de lectura és una pedrera, és una masia, no sé, perquè... Amb això dels clubs de lectura, a Catalunya n'he fet molts, no sé, potser n'he fet, no sé, que al final fa 3 anys o 4 que escric, no? Però potser n'he fet, 60 o 70, no he anat ni una vegada al País Valencià, ni una. Tampoc he anat a Tarragona, diguéssim que a Tarragona també tenim un problema, diguem-ho, a Tarragona tenim un problema, nois. A Lleida he vingut, a Girona he anat, a Barcelona, no? He anat a Balears, València és absolutament desaparegut, vull dir, això és... No, Franja no, encara menys, no, ni Catalunya Nord, ni Andorra, vull dir que clar, és que estem com estem. Al final el Martí potser va a tot arreu, perquè clar, ell és valencià, per tant, té el públic de València, però publica a Proa, que té seu a Barcelona, que és de Barcelona, no? I per tant, potser té més facilitat, però la meva experiència personal és aquesta. Sí que hi ha una necessitat de que hi hagi més comunicació, de que hi hagi més moviment amunt i avall d'alguna manera. Ara, com s'articula això i qui ho paga, no? Perquè al final el problema de fons és qui ho paga, no? Tenim massa lectors, tenim massa pocs lectors, tenim massa llibres. Llavors això econòmicament és absolutament insostenible. És insostenible. Com s'aguanta? Bueno, perquè tots ho fem per amor a l'art, d'alguna manera. Bueno, no ho fem per amor a l'art, però és el de sempre. No, i al final, mentre això no estigui normalitzat, que ja entenc que no som una cultura normal ni som un país normal, però clar, si ja partim d'aquí, de les engrunes, què podem esperar? Bueno, ho deia, ho deixo, crec que ho ha dit clar la Carlota, és a dir, per exemple, això, no sé si per exemple en el cas de la Franja, és a dir, no sé, ho desconec, però per exemple tot el tema clubs de lectura, se'n fan de clubs de lectura? Seria una manera, això que està dient la Carlota, és a dir, al final potser haurem de pagar un Erasmus per a escriptors o no? Residències, no? Fer residències o coses així. Autocars, fletar autocars, no? Hi ha dones, els homes no van al club de lectura, no hi van. No hi aneu, homes, no hi aneu. N'estem fartes d'anar als clubs de lectura i que no hi hagi homes, no? Vull dir que al final tampoc és representatiu, no?
I què passa? No, és que els homes no necessiten compartir-ho, s'ho queden tot per ells, No, vull dir que al final vull dir que funcionen i està superbé, és una de les coses que crec que funcionen en aquest país, els clubs de lectura, però vull dir que ha d'haver-hi alguna altra cosa, alguna mena de residència que realment sigui un punt de trobada. Per això deia lo de com es feien aquelles, diguem-ne, caravanes de solters cap al Pallars, cap a Plan, escriptor, repartir, socialitzar per tot Catalunya, per repartir les lletres, Susana. Sí, no, clar, hi ha grups de lectura, hi ha moviment cultural, a estones, perquè és molt voluntari. El moviment cultural a la Franja en català és 100% voluntari. A vegades, quan hem anat a reivindicar X coses amb algun alcalde, i a mi algun alcalde m'ha dit, diu, quedem el dimarts a les 10 del matí, et va bé? Dic, home, estic treballant. Vull dir, jo, si pot ser al cap de setmana o a la tarda, diu, però això no ho cobreu? No, dic, no, dic, això, veuràs, una vegada t'has guanyat les garrofes, has fet tota la part d'infraestructura de casa, llavors aquella estoneta, en comptes d'això, doncs li dediques a la comunitat. I en ser tan voluntari, i és veritat que als clubs de lectura també només hi ha dones, no? En ser tot tan voluntari ja té aquests pics. Potser sí que més enllà dels clubs de lectura haurien de ser, ja et dic, alguna liaison més d'això amb les escoles, els mestres de català, que normalment són... És curiós, el mestre de català o la mestra de català és la més gallina de totes, normalment, que és la més amable amb els nens i tal, però després resulta que no és sexy tampoc, perquè és simpàtica però no és sexy. És una experiència personal que tinc de les meves filles, la de català m'entén, però és una iaieta. No sé si a vegades... Ara entro en un altre debat, no sé si a vegades això de l'atractiu ho hem de fer una mica més canyero. Tu fas canyero, Bueno, sí, jo és que no ho sé fer d'una altra manera, però vull dir, és que ara xerram de clubs de lectura, clar, jo crec que de vegades ens presentam o ens veiem pitjor del que estem, vull dir, pitjor del que estem, o ens centram en coses. Abans del club de lectura crec que hi ha una altra qüestió, que són les escoles, els instituts i les universitats. Vull dir, la literatura catalana hauria de ser massivament present a les escoles, als instituts i a les universitats. I jo podria fer una llista de 25 persones, vull dir, hi ha gent que ho fan absolutament atractius. El Josep Pedrals és un crac absolut de la rapsòdia i de la poesia. El Pedrals el vas portant a totes les escoles del país i tots els instituts i enamora la gent, i com el Pedrals un grapat més, que parlin intensament de literatura, que facin veure a les criatures, als nois o a les noies que allò és la seva vida i és el seu món. Això és perfectament factible, se podria fer, però de vegades a mi és una mica una cosa que veig ara molt en la depressió postprocés a Catalunya, ja recuperaré una cosa que ha dit el Martí, que és que els catalans del Principat teniu més eines de les que utilitzeu, i les que teniu no les heu utilitzades prou. En aquest sentit, evidentment, no és un retret cap a vosaltres, en teniu més perquè heu fet més bona feina que els mallorquins i que els valencians, ara que no soni com un retret, però sí que teniu uns mitjans, unes eines que no s'estan utilitzant prou. Televisió de Catalunya en aquests moments, en lloc de fer la funció que hauria de fer i que podria fer-la d'una manera atractivíssima, poderosíssima, amb moltíssima gràcia, no ho està fent. Les escoles, les universitats, els instituts, evidentment que hi ha hagut uns canvis demogràfics brutals, evidentment que hi ha una lluita ideològica permanent que ho tensiona tot, però podríem fer molt més. Els partits polítics suposadament autocentrats i catalanistes, la CUP, ERC i Junts, sobretot ERC i Junts, que són el que tenen poder, en lloc d'embolicar-se en les seves misèries partidistes, en lloc d'aquesta batalleta permanent per veure qui aconsegueix l'hegemonia autonòmica, vull dir que intentin fer alguna cosa a favor de la catalanitat. Podrien fer-ho, no estan fent res ningú, jo no me poso a favor de ningú ni en contra de ningú, me poso en contra de tothom més aviat. Vull dir, que facin alguna cosa. Tenim mitjans i tenim eines i tenim ànimes per fer-ho, no ho estan fent. I com menys coses fas, més difícil és posar-te a fer-ne. Vull dir, això a Mallorca, a les Illes Balears, clar, després hi ha el gran tema del model socioeconòmic, que també és un tema absolutament central, i xerram de cultura,
I en realitat tot depèn del model socioeconòmic. Si tu tens un model socioeconòmic que es basa en l'explotació del que ets i del que tens, i fas que vengui gent d'arreu del món, els salaris s'estanquen, els preus es disparen, renuncies al que ets i al que tens per posar-te al servei de la manera més submisa i servil de qui et ve a veure, destrueixes tot allò que tens, no poses en valor el patrimoni riquíssim sobre el qual t'has edificat. Quin tipus de país vols construir amb això? No construiràs, cap país no construiràs, cap projecte encara i ulls, no? I després, vull dir, provoques una crida massiva d'això, de gent d'arreu del món que ve. Abans s'ha dit un moment, Barcelona té 200 llengües, hi ha un multilingüisme, jo voldria recordar que això està estudiat per tots els sociolingüistes del món, que el bilingüisme i el multilingüisme sempre són un estadi transitori. Vull dir, el multilingüisme de Barcelona no és una foto fixa que quedarà pels segles dels segles. Vull dir, Barcelona o serà castellana o serà catalana. Vull dir, acabarà imposant-s'hi una llengua que serà la llengua franca de tota la gent que viu a la ciutat, serà la llengua que cohesionarà la ciutat, serà la llengua a través de la qual s'exercirà el poder i se viurà la vida quotidiana, i aquesta és la qüestió que estem discutint aquí. Perquè el multilingüisme és una cosa que ha passat ara, perquè hem viscut el moment històric de la globalització que ho ha girat tot damunt davall, però aquest girar-ho tot damunt davall durarà el que durarà, després s'estabilitzarà d'una altra manera. Això també ho hauríem de tenir en compte. Després, allò que ha dit el Martí Domínguez sobre el País Valencià que està perdut i que els catalans el veuen com si estigués perdut, nosaltres els mallorquins també ens veuen com si fóssim una causa perduda, i jo crec que ara una mica part de la depressió dels catalanistes independentistes és que se'n donen compte que ells estan igual de malament que nosaltres, no? I això, vull dir, fins ara hi ha hagut una espècie de supèrbia cofoista, de revolcar-se en l'autoengany. És també un revolcar-se en l'autoengany que evidentment s'explica per això, per por, perquè no t'atreveixes a mirar la realitat de cara perquè la realitat t'espanta, no? I t'anul·la i t'intimida i te posa en dubte. Però i ara de cop, ai no, nosaltres també estem malament. Esteu malament, però no esteu tan malament, encara teniu marge de reacció. Però tornant a enllaçar amb allò del model socioeconòmic i de la capacitat de reacció, nosaltres a Mallorca fa 35 anys que hi ha gent molt sensata i molt lúcida i molt brillant que diu hem de canviar de model socioeconòmic. Evidentment no només no l'hem canviat, sinó que l'hem accelerat, l'hem accentuat i l'hem magnificat. Doncs avui és 35 anys més difícil canviar el model socioeconòmic. En aquest sentit, aplicat això a la catalanitat, vull dir, si tu ara la catalanitat està molt més dèbil que fa 30 anys i continues igual, d'aquí 20 anys salvar la catalanitat serà 20 anys més difícil, perquè aquí sí que, vull dir, el temps passa i les identitats s'erosionen i les coses canvien. Aquella idea de, no, perquè nosaltres el català el parlam a casa i segur que sempre hi haurà gent que el parlarà. Perdona, tenim l'exemple de Catalunya Nord, que s'ha vist que en una generació el percentatge s'ha desplomat absolutament. Siguem una mica valents. Jo en aquest sentit, el que més retrec als polítics de tots els països catalans, dels nostres, evidentment, a mi els altres no m'interessen, no només m'interessen per discutir-hi i per barallar-m'hi políticament, és que no siguin capaços de mirar la realitat de cara i a partir d'aquí treballar-hi. En aquest sentit, jo crec que els espanyolistes són molt més valents. És vera que ho tenen més fàcil perquè se senten molt més forts i estan molt més acostumats al poder, però els espanyolistes miren la realitat de cara. Quant de vegades veus els espanyolistes que diuen no, totes aquestes onades migratòries provocades pel model socioeconòmic i per la globalització a nosaltres ens van bé. Evidentment no ho diuen d'una manera molt explícita, molt oberta, però sí que ho diuen. Nosaltres, en canvi, que ja ho he dit abans, vull dir, a mi me són igual els cognoms, me la ratxinflen els cognoms, entre altres coses perquè a Mallorca tenim moltíssima gent que defensa la mallorquinitat, que és filla d'andalusos i d'extremenys, i tenim moltíssims mallorquins de llinatges, 6 segles de llinatges mallorquins que han estat uns traïdors a la causa i uns venuts. Per tant, no és una qüestió de cognoms, és una qüestió de aquí hi ha la catalanitat és la nostra manera d'enriquir el món, d'enriquir la pluralitat del món i de participar de la pluralitat del gran món. En aquest sentit, jo crec que l'ecolingüisme és una qüestió... Si és millor un planeta amb 1 milió d'arbres diferents, d'espècies d'arbres diferents, se suposa que ha de ser millor un món amb 6.000 llengües diferents que un món amb només 50 llengües, no? Doncs nosaltres estem defensant el nostre arbre, estem aportant el nostre arbre. I, per tant, això és
La catalanitat hi és, l'hem de protegir, com feim que la gent s'incorpori, com feim que la gent se la faci seva, i en aquest sentit s'ha parlat de fer-la poderosa, fer-la necessària, fer-la atractiva. Jo ara crec que ja estem a un punt en què també hem de fer, abans de tot això, fer-la present, perquè hi ha molt d'espais als països catalans que la catalanitat ja no hi és. I per tant el nouvingut no sap que existeix i per tant des del moment que no sap que existeix no sap que se la pot fer seva. Estem en aquest punt. I això és terrible. Anava a dir... Sí, digues. Que tristament... Què coi fotrem si som minoria, no? És així, no? Si som minoria, som minoria. No? I la minoria... I cada cop sembla que anem més cap aquí. I per tant, bueno, jo sóc la catastrofista del de torn, no? Suposo, però en el fons és això, és que si som minoria, com vols revertir la minoria? Perdona, només un apunt. Jo amb això de la minoria, tens tota la raó i cada vegada anem més en camí de poder-nos-hi convertir, però vosaltres penseu-hi, si tots els catalanoparlants més o menys conscienciats, sobretot el Principat, però també val a Mallorca i segur que per moltes zones del País Valencià, Mallorca, Menorca, Eivissa no tant, però hi moltes zones del País Valencià, si tots els catalanoparlants més o menys conscienciats parlassin sempre i en tothom en català, cada dia, la sensació que encara es parla moltíssim de català seria unànime, perquè encara som molts. Però no exercim el nostre poder, no exercim el que som, no ensenyam el que som, ens amagam. Quantes vegades hem vist, a veure, vaig anar abans d'unes jornades que havien de fer Vic sobre qüestió nacional, no? Vaig arribar a Barcelona i des de Barcelona m'havien de recollir per anar a Vic. Havia de fer temps, vaig entrar a un restaurant a fer un entrepà. Entre allà, la cambrera, la propietària em saluda en català, veig una estelada, molt bé, que bé, molt bé, demano l'entrepà a un cambrer llatinoamericà, el noi m'entén en català, ell em parla en castellà, però després veig la propietària amb l'estelada catalanoparlant que el seu empleat li parla en castellà. Et pots ficar l'estelada per allà on vulguis, a mi m'és igual l'estelada. És que l'estelada, què vol dir l'estelada? Parla-li en català, que t'entén, que et respecta, que tu se suposa que vols salvar l'idioma. Són les coses absolutament bàsiques que les estem deixant de banda. Si tu deixes de banda les coses bàsiques no tens res. No tens res. En aquest sentit, si els catalanoparlants exercíssim amb naturalitat i autoestima, amb normalitat i autoestima, tindríem la sensació que estan molt millor. Però no ho feim. No ho feim. Per què? Perquè tenim psicologia de chihuahua apallissat. Doncs mira, t'espaviles, n'hi ha que estan molt pitjor i que han lluitat. Jo ja entenc que l'any 1949 estiguis terroritzat de parlar en català a Barcelona, la Barcelona franquista. Ho entenc perfectament, no sóc un heroi, no em faré el valent a la Barcelona de l'any 2024. Però què vol dir això? És que és imperdonable. És imperdonable, sí, per mi és imperdonable. Anava a dir, com ni que sigui un tòpic, però és així. Crec que tenim uns minuts per els que sou a la sala, per qualsevol pregunta que sigui dirigida col·lectivament o dirigida individualment, doncs crec que és el moment, perquè hi ha milions de temes i evidentment no els acabaríem. Jo me'n quedo molt a veure si fem una caravana d'escriptors per tots els països catalans, fins i tot convertir els clubs de lectura en un nou Tinder, no? Que ens has dit que hi ha moltes dones, per tant les persones solteres, però no sé si hi ha alguna pregunta per aquí. Hi ha alguna cosa? Per allà, al final, Bec, per aquí, bueno, aquí tres, la Marta, el Joan, l'Andratx, per allà, Bec. I per aquí, disculpa, que no t'havia vist. Hola, bon vespre. Bé, en primer lloc, gràcies per la taula rodona que heu fet. I bé, primer només un apunt per alegrar i també aportar optimisme a la qüestió dels clubs de lectura. Jo, els que dinamitzo, hi ha homes. Vull dir que almenys... Però són minoria. Són minoria, però n'hi ha. Pots donar les adreces i tot. Si farem un monument. Com les mèdiques a Galícia, a ver les eines. I després, entrant més en la qüestió de la cruïlla cultural, de mercat, etc. Crec que en aquest sentit, per exemple, quan el Pere Antoni Pons
deia que a Catalunya tenim molts mitjans i infrautilitzats, doncs no només en tenim molts infrautilitzats, sinó que tot sovint hi hem renunciat als pocs que teníem. I en aquest sentit, per exemple, s'han perdut 10 anys, una dècada o 15, que vol dir tota una generació de nens que no s'han pogut culturalitzar en català, com va ser la meva generació, per exemple, la del 84, que tenim uns referents televisius, Bola de Drac, Doraemon, etc., que ens permetien a l'hora del pati, per exemple, jugar en català, parlessin la llengua que parlessin. I vaig al tema literari. Crec que disposar d'aquestes eines, per exemple, ens permet fer una sèrie com Rovelló, una sèrie infantil com Rovelló, o una sèrie infantil com Les Tres Bessones, que es multiplica a fora també. És a dir, són productes creats aquí que van a fora. Per tant, no és una qüestió de qualitat, no és una qüestió de no poder ser o de no poder fer, sinó és una qüestió que si tenim les eines no les estem utilitzant. I per tant això, evidentment, quan un jove pot triar en diferents llengües perquè les domina, perquè els joves avui dominen, a part del català i el castellà, dominen tot sovint l'anglès o altres llengües, fins i tot japonès, xinès, doncs evidentment com més aviat li arribi el producte en la llengua que li arribi, l'escull. I això en el mercat editorial es va veure també fa 20 anys, quan les editorials primer treien la versió traduïda del Dan Brown en castellà i es venia, i llavors deien, no, és que quan tenim la catalana no es ven tant com la castellana. Jo això ho vaig sentir amb un editor dir-ho i clar, li vaig dir, potser que treguem les dues a la vegada, no? A veure què passa. I quan van fer aquest experiment, es va veure que es venien al 50-50, vull dir que hi ha molts problemes estructurals que cal solucionar. Perdona una cosa, també per un tema de temps i tot això, com que hi havia 3 o 4 preguntes, si us sembla, recollim, abracem la teva reflexió, si us sembla, juntem. Crec que hi havia per aquí el Joan, que també volia fer una pregunta, que llanci a la Marta, i per aquí també hi havia alguna pregunta, i us pregaria que, com que suposo que haurà haver-hi suc, les recollim i les aneu contestant, d'acord? Joan. Bé, jo me quedo en la part optimista de les intervencions, i poso damunt de la taula un element que crec que ens podria servir. És evident que moltes de les coses que hem parlat, és a dir, la manca de relació entre uns i altres té a veure amb l'existència d'un ecosistema editorial a Barcelona molt vinculat a mitjans de comunicació també molt centralistes, etc. Però per no mirar la part pessimista, potser que miréssim què ha passat amb la indústria de la música a Catalunya en els últims anys, la música en català en els últims anys. I com, a més, segurament, els Premis Enderrock, per tant, una iniciativa privada, amb subvencions, òbviament, però una iniciativa privada ha tingut molt a veure amb impulsar noms que després s'han calat entre el públic jove, etc. I és evident que en aquest moment, fins i tot sense la necessitat, perquè la Generalitat mai ha exigit el compliment de l'obligació de fer un percentatge de la música catalana a les emissores que tenen concessió a Catalunya, però en canvi ara hi ha emissores que poden fer gairebé el 100% de la seva música en català perquè hi ha producció de qualitat suficient. Jo crec que en l'àmbit de la producció literària, que és una mica de lo que a mi em semblava que podíem parlar, doncs crec que té molt a veure això, crear un entorn que sigui favorable i que hi hagi un mecanisme d'interconnexió, que la gent conegui, que a més, si Boris Power Necròpolis s'edite en català a Pagès, no quedi amagat fins que no s'edita en català en una editorial de Barcelona, que Pagès finalment hagi de decidir els drets perquè tingui una difusió. És a dir, hi ha d'haver tota una sèrie de mecanismes que siguem capaços d'utilitzar amb la complicitat de l'administració, però també amb una mirada optimista i positiva de la gent del sector, dels editors, dels escriptors, etc., doncs per tal d'aconseguir això, que hi hagi un entorn més favorable i més optimista, més
simpàtic, diguem, de cara als lectors, que de vegades sembla que només fem que plorar miserablement, que no cobrem, que no hi ha drets, que no sé què, que se van tirades molt curtes. Potser depèn una mica també de nosaltres. Jo crec que bona producció literària se fa i el que necessitem també és donar-li una mica de visibilitat. Anem recollint, Marta i el Xesco, si no m'equivoco, que sí, i fem una mica de recolecció i us demanaria després totes aquestes reflexions, el que vosaltres creieu, que fem una intervenció final de cadascú. Gràcies, Marta. Sí, ha estat un debat molt interessant, perquè aquí s'han tractat dos temes. Un, el que sempre ens colpeix, que és la llengua, òbviament, que ens té obsessionats perquè no és una llengua minoritària, és una llengua minoritzada, i per tant això. Jo agraeixo molt la intervenció del Pere Antoni, perquè has tocat la poteta del mal, i si parlem amb el mea culpa, allò tan catòlic, donem-nos de cop pels pits, perquè moltes vegades mirem Espanya com el culpable al 100% de tot el nostre, ja sabem el que s'assembla més a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres, i aquí ho podem deixar. Però clar, si ens creiem el país de Fraga, Maó i de Salses a Guardamar, ho hauríem de tenir molt clar. Però, òbviament, ignorar una gran urb com és Barcelona, doncs diuen que el català el van mantenir les minyones, no? Les minyones no venien de Barcelona, venien del Pallars Jussà, del Pallars Sobirà, i aquí està la nostra riquesa. Òbviament, Fraga no mira Barcelona, mira Lleida. Però si mirem el títol de la taula rodona d'avui, què ofereix Lleida? El Museu Morera, i parlo ja en termes de Lleida, el Museu Morera, si estigués a Barcelona, hauria tingut un pressupost molt més gran, una projecció molt més gran. El Museu Morera té un pressupost miserable. Fa 2 dies que el van inaugurar i ja té una persona menys. Per compra no té res. Si comparem el que té el MNAC a Belprado, és ridícul, amb els nostres diners, òbviament, però hem de veure també el que fem a casa. Què està fent amb aquesta descatalanització TV3? Què està fent? I això no és culpa de Madrid, ni d'Espanya, ni de res, és culpa nostra. Per tant, aquesta centralització de Barcelona, també nosaltres hem de tenir una identitat pròpia, compartida. Les Terres de l'Ebre no miren Barcelona. Per què no mirem nosaltres també les Terres de l'Ebre? No n'han parlat. Tu parlaves, Carlota, de Tarragona. Sí, també tenim un problema. Però les editorials com venen també els nostres productes? També hem de mirar això. Per tant, moltes vegades mirem a l'exterior i no ens mirem nosaltres mateixos. I a vegades ens mirem que som també el melic del món, i tampoc és això. Màlaga, per exemple. Què era Màlaga fa uns anys? Ara, Màlaga, quants museus té? Per tant, espavilem una mica també. No és que ens falti autoestima, però tampoc ens sobra. Tampoc ens sobra. Per tant, jo agraeixo molt aquest debat, que ha anat en 2 sentits molt diferents, però que agermanen els 2 temes. I això, que moltes vegades, jo crec que si despertés Freud ens posaria tots en un aixeslong, remasteguem els mateixos tòpics. Sabem quines són les preguntes, però no acabem de trobar les respostes. I a vegades quan ens preguntem coses o quan tenim la resposta ens canvien les preguntes, allò que diem. Acabem amb ell i us demano una intervenció ja per acabar després per cadascú recollint el que creieu. Endavant. Hola, bona vesprada. Soc Xesco Guillem, redactor de la revista La Veu dels Llibres, feta a Sueca, però amb voluntat de transmetre tota la literatura de països catalans. Volia fer una pregunta que m'agradaria que respongueren tots els membres de la taula, el moderador inclòs, però abans de fer la pregunta m'aneu a permetre una cosa molt personal, m'aneu a disculpar tot el públic, perquè tinc que dir una cosa a Martí Domínguez, i és que tinc l'encàrrec de part del poeta Ramon Guillem, que no gaudeix en aquest moment d'una molt bona salut, tot el contrari, de que et salude. Així que, de part de Ramon Guillem, salutacions. Doncs, fet aquest comentari, ara llança la pregunta a tota la taula, que és, heu descrit magníficament tot el problema que significa ser escriptor als països catalans, els problemes que impliquen escriure en català. I seguint amb el que comentava Marta fa un momentet, el que vos demana, i vaig a gravar-ho,
és que em responguéreu opcions, parlem en positiu. Segons vosaltres, quines 2 o 3 opcions caldria desenvolupar per a poder normalitzar el que hauria de ser normal? I això és el que espero que la taula em pugui respondre. Recollim això, tancaríem, jo faria una intervenció cadascú, si vols Martí comença l'ordre dels factors no altera el producte, si vols respondre el que ja ens demanava el Xesco i fer una conclusió. Endavant, Martí. Sí, bé, també el meu record cap a Ramon Guillem, que és un excepcional poeta, un home de cultura, algú que en Catarroja ha creat un món literari i un món cultural, bibliotecari ben estimat, i Xesco, torna-li els meus records. Una de les coses que podríem pensar, jo sempre m'ha cridat l'atenció, fa poc va vindre Carme Riera a presentar la seva última novel·la així a València, pensava que hi hauria poca gent, fins i tot ho farem en l'octubre, una sala de dalt, al final no acabérem tots els que vinguérem i una de les coses importants seria que dins de les pròpies presentacions dels llibres València fora un dels llocs ineludibles per presentar llibres d'autors catalans, d'autors mallorquins i que fora absolutament natural que jo també, per exemple, poguérem anar a Lleida o anar a Girona i que, com abans parlàvem de fer un Tinder, un Tinder de presentacions, podria ser. Carlota ha fet aquest comentari de que no havia convidat a clubs de lectura. Jo faré perquè crideu a Carlota. Jo crec que, no sé, Carlota, si vas presentar la teua novel·la sola a l'octubre, però crec que també hauries tingut segurament una gran recepció perquè conec molts lectors que t'admiren i que t'han llegit. Sí que crec que la situació és normal que estiguem un poc depressius. Penseu que nosaltres hem passat per un conseller torero, que l'hem tingut durant tot un any, i encara estem patint la tauromàquia i tot el que ha significat este dalt a baix, però sí que jo torno a insistir en aquesta necessitat de que hi ha un públic lector, el català està ben viu al País Valencià, és a dir, evidentment, al Cap de Casal pot ser, no ho estiga tant, però en les comarques és la llengua natural, la llengua materna, la llengua vehicular i, per tant, cal comptar amb el País Valencià. En aquest sentit, és important també que entre els propis escriptors hi hagi una major solidaritat entre nosaltres. Aquesta amistat de Pla Fuster jo la trobo a faltar de vegades. I trobo a faltar aquestes relacions potents entre el propi col·lectiu d'escriptors i escriptores i que no cadascú faci la seva guerra com pot. Això també es veu en la dificultat de que el món català trobi que el País Valencià és part del seu país, que no és el mateix anar-se'n de vacances a Londres que anar de vacances a València, és a dir, que el desig de descobrir la pròpia identitat catalana més enllà de les fronteres del Principat. Aleshores, efectivament, el que cal és aquesta necessitat de que hi hagi una osmosi major en els dos sentits, que l'Ebre no siga una barrera, que de vegades ho sembla, i que editorials, per exemple, jo penso en una editorial nova que es diu Onada, una editorial que precisament el que intenta és articular aquest terreny entre Terres de l'Ebre i tota la zona d'Ulldecona i la zona del nord del País Valencià, estiguera moltíssim més present en Barcelona i arreu dels països catalans. És a dir, Onada està publicant escriptors molt interessants que són absolutament desconeguts de vegades a Catalunya. Molt bé, moltíssimes gràcies, Martí. Com vulgueu, fem aquesta conclusió individual així, si podeu, el més breu possible. Qui vulgui començar? Començo, seré breu. A veure, de coses que han sortit. Això que deies de música i literatura, jo crec que la comparació, jo crec que la gran diferència és que la gent escolta música però no llegeix. És així. La quantitat de gent que escolta música és molt més gran, cada cop llegeix menys gent. O sigui, a banda de la problemàtica o no que tinguem a dins dels països catalans, la gent llegeix menys.
és així, tenim altres hàbits d'oci. Jo de vegades sento que escrivint soc quasi com una d'aquelles artistes dels drames radiofònics, quan va arribar al cinema i es van enfonsar, perquè ja, quan va arribar a la televisió, a vegades tinc aquesta sensació que la literatura és un món que es mor. Però vaja, llavors clar, hi ha menys gent. Després, sobre allò que deia de la cultura popular, que durant molt temps no hem tingut les sèries, d'això, clar, al final Catalunya té el doble enemic, té l'enemic d'Espanya i té l'enemic del món, que d'alguna manera hem de lluitar amb les dinàmiques globalitzadores i això és una mica inevitable. Al final què ens menjarà, l'anglès o el castellà? És quasi que hem de triar quin és el mal menor. I sobre això que deies de les opcions, de quines són les opcions, jo crec que tinc poca confiança en la política, per tant, pensar que, és que el que haurien de fer els polítics, això quan no ets allà és molt fàcil de dir, per tant, obviant les opcions polítiques, sobre les quals no tenim cap mena de possibilitat d'actuar, l'únic que podem fer és la mobilització individual, és actuar individualment amb conseqüència i creure'ns-ho, diguéssim, exercir el poder, que deia el Pere Antoni, des de la individualitat, doncs parlant en català, consumint cultura catalana, perquè és l'únic poder que tenim nosaltres com a individus, exercir-ho. I també d'alguna manera crear una mica més de gremi dins del que és el món de la cultura catalana, perquè com que som 4, de vegades hi ha la sensació que hi ha 4 engrunes i com menys hi ha tothom s'està barallant una mica per les engrunes, i jo de vegades trobo a faltar que es faci una mica més de pinya, però això tampoc sé com s'articula. I moltes gràcies. Gràcies, Susana. Sí? Jo una mica en termes generals i crec, i efectivament, Marta, per la gent de Fraga, per la gent, sobretot la gent de Fraga i del Baix Cinca, la capital sempre ha estat Lleida. I si no ho és perquè no ho és prou Lleida, perquè no ha despegat prou com s'espera, com m'espera també les ciutats o els pobles de l'entorn. I crec que és un repte i una oportunitat, i ara ja parlo de Lleida concretament, potser perquè me la sento més propera, segurament podríem parlar també de València. Jo crec que hem de deixar de parlar de Barcelona, parlem de Lleida. Lleida què pot fer? Jo comentava abans que cada 200 anys aproximadament Lleida pateix una desfeta i pateix la mateixa desfeta que pateix el meu poble, perquè primer ho pateix el meu poble i després a continuació Lleida. Així ha estat històricament. Refer-se de tot això costa molt, costen molts anys. Hem passat 80 anys, segurament és el moment ara. Tampoc no podíem demanar-ho fa 25 o fa 30, perquè encara hi havia moltes ferides a la pròpia ciutat. Recordo que m'estava documentant per una qüestió sobre al voltant de l'última, la Guerra Civil Espanyola, tot el patiment, etc. Aquí a Lleida, al Picat, ja no hi havia on enterrar els morts. No va quedar res en peu. Llavors, ara som al 2024, unes 50 persones que han estat aquí, jo crec que és un èxit, per parlar de literatura en català, de països catalans, Cruïlla, Déu-n'hi-do. Crec que té aquest repte a Lleida, aquest repte i aquesta oportunitat d'esdevenir, no sé si la Cruïlla dels països catalans, però sí la capital cultural de Ponent. Som-hi. Teniu projectes, hi ha la Fundació Horizons, hi ha altres, aquesta no farem d'altres, però és la que organitza això, no? N'hi ha d'altres, hi ha moltes iniciatives, hi ha iniciatives aquí a la vora, al voltant. Coi, si ens hi posem, és molt el que podem fer al costat de Barcelona o independent, al costat de València o al costat de Tarragona, però jo crec que el repte és entre nosaltres. Opcions d'escriure en català? Doncs això, som-hi, a Lleida, per què no?
Hi ha els lectors, hi ha els escriptors, hi ha les institucions, hi ha les associacions. Què passa? Per què no? Hola, Ramon. Molt bé. Som-hi? Bé, sí, això acabarem amb una reivindicació. Jo crec que la mentalitat ideal és pensar que tu sempre estàs al centre. Vull dir, la perifèria han de ser els altres. Jo som d'un poble de 2.000 habitants i sempre dic Barcelona és la perifèria de Campanet. Vull dir, és així. Evidentment que és una manera autoafirmativa simbòlica, però ens hem de pensar així i hem de treballar per ser així. Lleida ha de ser el centre de tot. El País Valencià ha de ser el centre de tot, Mallorca ha de ser el centre de tot, tot ha de ser el centre de tot. Així funcionen els països d'una manera, diguem-ne, més o menys saludable, no? Després abans xerraven del Josep Pla i del Fuster, el Martí ha dit va triar un valencià, això és molt significatiu, però a més va triar un valencià que era més jove que ell i marxista. Ostres, això vol dir que realment van taposar molt bèstiament la qüestió nacional, el Pla. Vull dir, perquè va triar un tio més jove i marxista, que va fer una lectura marxista de la seva obra. Què vol dir això? La qüestió nacional era la prioritària. Jo crec que la qüestió nacional hauria de ser la prioritària sempre en altres. Vol dir això renunciar a totes les coses que ens diferencien ideològicament? Evidentment que no, però jo crec que som prou intel·ligents tot plegats, hauríem de ser-ho, com per, sobretot això va pels partits polítics, ser capaç de tenir clar que l'agenda social, l'agenda econòmica, l'agenda de no sé què, l'agenda familiar, tens discrepàncies amb aquells que són els teus en la qüestió nacional, però que amb 3 o 4 coses essencials de la qüestió nacional vos poseu sempre i sistemàticament d'acord. I ja està. Això no hauria de ser tan difícil. No només sembla que és molt difícil, sinó que sembla que és impossible en aquest moment, i és terrible. Després, què hauríem de fer per fomentar la literatura i perquè tot anés una mica millor? Jo crec que s'haurien de dedicar mitjans i diners per crear lectors, per posar en valor els bons escriptors que tenim, perquè en tenim molts. La literatura catalana en aquest moment viu un moment, jo crec que absolutament platòric, amb tots els matisos, amb totes les autocrítiques que vulguem fer. Un moment platòric vol dir que hi ha autors de totes les generacions, de tots els territoris, que conreen tots els gèneres i que a més tot això va acompanyat amb una armada de noves traduccions que realment és meravellós. Vull dir, tenim, el que ens falten són això, lectors que consumeixin tot això que s'ofereix. Donar difusió a la feina que se fa, posar-la en valor, vull dir, perquè és importantíssim. La gent necessita que li diguis que les coses són importants perquè es creguin que són importants. Vull dir, ho necessita. No llegiran una novel·la de 600 pàgines a veure si allò val la pena. No, necessita que gent li digui això val molt la pena i allò ha de valer la pena, perquè no podem anar encadenant una decepció rere l'altra. En aquest sentit, jo crec que els escriptors el que s'ha de fer és molta feina, fer-la amb molta ambició, amb molta autoexigència i amb molta vitalitat i energia. Vull dir, no amb una cosa momificada polsosa, sinó això, vitalitat i energia. Després, davant d'aquesta idea de la literatura que està en crisi, jo amb això som una mica optimista, perquè evidentment que na Carlota té raó. Vivim en un món en què el consum cultural s'ha diversificat tant, la vida és tan frenètica, l'atenció ha quedat tan explosivament fragmentada que és molt difícil asseure's i llegir, però jo crec que la literatura és una cosa que no s'acabarà mai, perquè la literatura vehicula uns sabers, unes maneres de mirar el món, unes maneres de sentir, unes ètiques, que això només t'ho dona la literatura. Només t'ho dona la literatura, és així, una experiència del món, una manera de ser en la vida, que això només t'ho dona la literatura. I ja per acabar, recull allò que has dit tu al principi. Tu has dit, som aquí per un nen que es deia Jaume de 6 anys, coronat a la Seu fa 8 segles, però també hi som perquè els Jordis, les Maries, els Mohameds, les Mercès, les Yolandes i les Margalides, que ara tenen 6 anys, puguin continuar parlant en català i perquè els seus fills i els seus nets puguin continuar parlant en català. Moltes gràcies. Molt ràpid. Sí, em demanaves, jo ho he dit, Erasmus, Tinder, fletar autocars, crear centrals nuclears humanes, contaminar-nos, que potser no ens han contaminat poc, responc així. Escolteu, moltíssimes gràcies Martí, Carlota, Susana, Pere Anton, gràcies a vosaltres. Per cert, demà a les 7 parlarem d'una altra frontera que tenim, al Pirineu i Ponent, aquí a les 7. Moltíssimes gràcies a tots, merci a tots, adeu.